I arribem al quart bloc del programa d'avui, el bloc de les recomanacions d'avui, de la mà de la Marta Albaladejo. La Marta, bona nit, Marta. Hola, bona nit. Ella és mestra de primària, professora universitària, també formadora de professors, també has fet una mica tots els papers de l'AUCA en el nostre ofici. Uns quants. I actualment dirigeix, és la responsable d'una empresa que es diu Coaching en Comunicació, no sé si ho dic bé, a mi sempre se'n riuen de mi, del meu anglès. Coaching no està bé pronunciat, però no passa res, ja estem acostumats. I de fet, diguéssim, hem sentit a parlar tu per uns cursos que fas a l'escola, a la Fundació de l'Escola Cristiana, i volia que ens expliqués una miqueta això, perquè a més em va cridar l'atenció que has fet com una mena de metodologia pròpia, al més dies d'un nom, diguéssim, no? Que és el coaching sistèmic transaccional. Explica'ns una mica això, perquè el nom, a primer cop de vista, del coaching sistèmic transaccional. Sí. Bé, és una metodologia per acompanyar les persones amb la idea que aconsegueixin els seus objectius, no? I doncs té aquest enfocament de fer una sèrie de converses, no? Que és el que seria el coaching, no sé si ho pronuncio bé. I és una metodologia concreta que ara no hi entrarem, però que sí que fa que en comptes d'aconsellar la persona i com considerar que la persona té un problema o com amb una psicoteràpia té una patologia, no, doncs és una persona que ha de buscar la seva pròpia manera d'aconseguir el que vol. És un acompanyament en aquest sentit. No? Sí, simplificant així una mica, en lloc d'una estratègia de resposta seria una estratègia de treballar la pregunta, per dir-ho així. Es basa en la pregunta. O sigui, els coaches ens dediquem a això, a fer preguntes, no a donar respostes, a fer preguntes. Però, clar, si et fan les preguntes adequades, tu trobes la teva pròpia manera i aconsegueixes el que et proposes. I, doncs, la part de sistèmic i de transaccional és perquè són dues eines que jo faig servir. Soc analista transaccional, són eines de tipus psicològic. Sí, recordem que el sistema sistèmic el que fa és situar-te en el context, no? Diguem, tota la dimensió relacional. Exacte. No? I les transaccions, doncs, entre les persones. Vol dir, no transaccions econòmiques, sinó com ens comuniquem, no? En concret, t'hem convidat per això, que ens expliquis tot això, però sobretot perquè aquest curs a la Fundació de l'Escola Cristiana parles de... O sigui, faràs una ajuda per entrevistar les famílies, diguéssim, una mica, més o menys. Sí. Doncs, tan complicades estan les coses, tan diferents són les coses que es necessiten fer cursos per fer una cosa que els profes portem tota la vida fent? Sí, estan diferents les coses, estan diferents. Explica'ns una. De fet, jo tinc un llibre que és sobre aquest tema, que es diu Com dir-ho, i que va sortir l'any 2010. I jo l'escrivia entre el 2006, el 2007, el 2008. Vull dir que ja fa anys que estan diferents les coses i van anar més diferents. O sigui, d'aquí 10 anys seran encara més diferents. En general, jo diria que és un fenomen que no es passa només a l'educació, sinó a tots els serveis públics i a la societat en general, que és que allò que hi havia fa bastants anys o en el passat, la generació anterior, diguéssim, que és que teníem un gran respecte als experts que en sabien d'una matèria i doncs ens sometíem al seu consell i fèiem el que ens deien, doncs socialment això ha desaparegut per bé o per mal. No vull dir que fos millor, però no hi ha aquesta relació com jeràrquica de jo vaig al metge i li pregunto i a veure ell què em diu i faré el que el metge em digui, sinó que tothom va a internet, s'ho busca i li discuteix al metge que no és veritat i que aquest medicament no se'l vol prendre i que li ha de receptar això, no? I dic al metge, però això passa amb els professors, amb els advocats, a totes les professions, a totes les àrees, no? Però curiosament, els mestres, els professors, tenen al cap la part de recolzament, d'acompanyament de les famílies. Realment han après... Jo crec que ara a les escoles tenim una tasca imprescindible amb les famílies, molt més gran que fa uns anys, que això és un canvi important. Bueno, també hi ha més necessitats socialment, les situacions són més complicades, això sí. Si vols ajudar els nens, has d'ajudar encara més, acompanyar encara més a les famílies. Sí. Però a vegades els mestres... Això els hi costa, però no és fàcil i els hi costa una mica tenir-ho al cap. Clar. Mira, més que tenir-ho al cap, jo diria que és que això se n'ha d'aprendre. La majoria no han rebut formació per poder-ho fer.
perquè, no sé, jo la primera carrera que vaig fer va ser de mestre, no? Feia professorat de GV, que es deia en aquella època, i allà no hi havia cap matèria que ens servís per adquirir habilitats comunicatives per tractar amb altres adults, no? Ja dic, fer les entrevistes amb les famílies o portar una reunió de coordinació o fer una reunió de pares, no? Tot això se suposava que amb una mica de sentit comú ja te'n sorties, no? I la realitat és que no. A part del sentit comú, se n'ha de saber, com totes les coses, no? Vull dir que ens sembla que parlar, tothom en sap, i sí, sabem parlar, però parlar en unes determinades situacions formals requereix estratègia, requereix tècnica, un mètode, i potser ara en algunes facultats, les últimes generacions de mestres sí que ja tenen alguna formació en habilitats comunicatives, però això no ho hem rebut i doncs és natural, no? I a part és que no era tan difícil. Jo no sé si em puc... Sí, desplaia. Sí. Jo vaig començar a exercir, no diré l'any que vaig començar a exercir de mestre, perquè doncs es veurà que sóc molt gran, no, sóc bastant gran ja, i jo vaig començar amb 23 anyets, que era una mestra, que vaig fer unes oposicions, em van enviar allà a un lloc, a una escola, i en aquella escola hi havia bastant de conflictivitat pel que era aquell moment. Ara ens en riuríem, no? Però teníem una caserna de la Guàrdia Civil i tota una comunitat gitana vivint al voltant de l'escola, i allà anàvem... Sembla una novel·la de Don Camilo i Don Pepone. Sí, vull dir que en aquella època allò semblava complicat, però jo no vaig tenir cap mena de dificultat amb cap família. I sempre que vaig cridar uns pares, ni que fossin una gran autoritat i anessin amb una pistola pel carrer, señorita, lo que usted diga, y si mi hijo se porta mal, le pegue i ja està, no? Vull dir que jo no vaig pensar que fos una dificultat entrevistar-me amb les famílies, fossin d'una altra cultura, d'un altre cos, del que sigui, no? En canvi, per circumstàncies de la vida, jo després vaig estar a la universitat, vaig agafar una excedència, i en un moment determinat, el 2005, jo em plantejo que fa tants anys que faig formació de professorat i que no estava exercint a l'escola, que dic, èticament hauria de tornar a l'escola. I com que avui en dia hi ha aquesta possibilitat de mitges jornades, doncs mira, ho combinaré, i vaig tornar a incorporar-me. Doncs amb el doble d'anys, no? I amb molta més experiència, i amb una carrera de comunicació. I no és que jo tingués problemes amb les famílies exactament, però vaig conèixer mestres que portaven 25 o 30 anys treballant, exercint vocacionals, i que em deien, jo canviaria de professió si pogués, perquè no pels nens, sinó per les seves famílies. O sigui, jo allà vaig decidir ja fer el llibre aquest, no? Perquè vaig dir, aquí passa alguna cosa, no? De fet, aquest pas de guanyar-se la confiança de les famílies, sí, que d'alguna manera abans tenies un depòsit gran d'entrada, sí, ara aquest depòsit és mínim, sí, molt mínim, i te l'has de guanyar, i això que deies, les tècniques són importants. Sí, i és una arma de doble tall, en el sentit que tu consideris a la família que tens davant algú que, diguéssim, has de fer servir una manera, un esforç per fer-te entendre, també és un bé, en certa manera, diguéssim, no? No és només un problema negatiu. No sé si m'estic explicant. No, és que jo no dic que sigui negatiu, No, jo no dic que sigui negatiu. És que, a veure, tots els professionals necessiten una tècnica. Jo fa molts anys, per exemple, que també faig cursos de parlar en públic. Doncs se n'ha de saber. Que si una persona parla en públic molts anys, té molta experiència, moltes taules i no ha fet mai cap curs, per intuïció anirà trobant cosetes. Sí, però si no, una persona que no està acostumada a parlar en públic es posa a parlar en públic i no li surt bé. No, es fa avorrit o es dispersa. Vull dir que, clar, que hem de saber com fer les coses, no? I en una entrevista amb la família, els professionals són professionals i no estem com en una conversa de tu a tu. No és una tertúlia, que com aquí, que estem distesos i un diu una cosa, l'altre diu una altra, no? El Jordi es despista... Exacte, jo explico unes batalletes de quan era jove, no? Vull dir que en una entrevista amb la família
família, és una situació formal, i una de les dues parts, tant si són dues persones com si són més persones, que ara es fan unes entrevistes amb moltes persones, no? Però unes persones representen la institució, representen el centre escolar, no? I aquesta part no pot actuar com si estigués en una tertúlia i fossin tots iguals. Té una responsabilitat de la gestió del temps, de la gestió dels temes, del clima emocional, no? I se n'ha de saber. Mantenir l'empatia, però al mateix temps el respecte a la institució, no? Posar els punts d'equilibri. Clar. Sí, requereix habilitat, no és fàcil. No és fàcil. Marta, pràcticament m'ha esgotat el temps. Ostres, sí que va ràpid, això. Moltíssimes gràcies, la Marta Bradejo, de coaching i comunicació, que imagino que deu ser fàcil trobar per internet la referència per si algun dels nostres oients vol contactar amb vosaltres. Sí, i tant. Molt bé, i que vagi molt bé el curs de l'Escola Cristiana al respecte d'això. Molt bé, segur que sí. Moltes gràcies de convidar-me. Moltes gràcies a tu, Marta. Vinga, que vagi bé. I nosaltres acabem novament a l'hora del pati d'avui. I us esperem.